Vinga, guapa, vine amb nosaltres. Però què fas tan soleta? I aquests? Però aquests són uns gossos escarosos. Però per què se m'ocorre passar per aquí? Jo pensava que, mira, que passant per aquí la plaça estaria ple de gent i aniria més tranquil·la, però no. Està ple de babosos igual. El recorregut que comences té 8 punts on aniràs vivenciant la realitat quotidiana de moltes dones. Lesbianes, trans, persones amb expressió de gènere diferent, dones d'orígens diversos que pateixen racisme i sexisme, o atacs a la seva identitat cultural a partir de la vestimenta o de formes de situar-se en la ciutat. El que volem és situar al carrer el que passa al carrer, no? Que són les violències sexistes, i el que volem és generar opinió i debat públic, i precisament per això ho portem a l'espai públic. Llavors, aquest és un dels objectius del projecte Fem Públic, i l'altre seria sobretot que aquestes violències que vivim quotidianament s'erradiquin i, per tant, que puguem generar prou consciència i moviment com perquè més grups i més col·lectius s'animin a fer accions i intervencions com la nostra, i per això estem creant tots aquests materials i tot el recorregut des d'un punt de vista de codi lliure perquè pugui ser replicable en altres indrets i altres ciutats. L'audioguia és una narració que hem creat, no?, i hem fet un guió a partir dels tallers que hem elaborat amb diferents dones, dones diverses, dones d'orígens culturals diversos, amb sexualitats diverses, i llavors a partir de les experiències quotidianes que viuen aquestes dones que hem recollit en aquests tallers i en aquest recull d'experiències, hem generat un material que ens serveix per vivenciar totes aquestes violències que es viuen a l'espai públic. Joder, un pàrquing. Uf, que fosc, està molt fosc. Qui sap què em pot passar? Si algú ha amagat, si algú s'amagui darrere d'aquest cotxe, és que no me'n donaria ni compte. I si em passa alguna cosa? Si em passa alguna cosa aquí dins, ningú s'entera. Ja sé, trauré les claus perquè sembli que visc a prop i... Millor, mira, em canvio de vorera i dissimulo. Aniré més ràpid, com si no passés res. Que vegin que no tinc por. Bueno, m'ha semblat molt interessant, o sigui, crec que molta gent ho hauria de fer, sobretot la gent que no està conscienciada realment en la problemàtica que hi ha d'assetjament al carrer. El format és molt xulo, no?, de l'àudio, a més vas caminant i vas tenint la sensació constant de que eres tu la protagonista, no?, de la història. M'ha agradat anar una mica sol, m'he separat una mica del grup i crec que ha sigut més realista així. És molt important visibilitzar aquest tipus de situacions perquè és una realitat que vivim totes les dones, sigui de l'edat que sigui, de l'ètnia que sigui i de la classe que sigui també, i per tant, per poder-ho fer-hi front, crec que el primer és visibilitzar-ho i que tothom es doni compte que això existeix.